Clínica Dental Riu, una clínica familiar. Atención personalizada en todo tipo de especialidades. Atendemos urgencias, financiación a medida. Ven a conocernos, estamos en la Plaza de las Palmeras, justo enfrente del Ayuntamiento. Y recuerda, la primera visita es totalmente gratuita. Clínica Dental Riu, y sonríele a la vida. La comunitat musulmana de Martorell ha organitzat l'Iftar. L'Iftar és el dinar nocturn amb què es trenca el dejuni, diari que té lloc just després de la posta de sol. El president de la Generalitat, Pere Aragonès, ha signat el llibre d'honor de la ciutat a la sala de plens. És un honor visitar el municipi de Martorell i constatar de nou la seva vitalitat econòmica, projecció estratègica i cohesió social. Posteriorment, la comitiva s'ha apropat fins a Can Oliveres, on s'ha donat inici, amb membres de la comunitat musulmana, a més de les personalitats, a la celebració de l'àpat nocturn. Pues mira, esperem que acabi el dia, que es posi el sol. Una vegada que es posi el sol, l'imam començarà amb l'oració i després de l'oració començarem a sopar. Amb el qual s'acaba el dejuni diari. Sí, tenim pastisset, tenim briues, farem sopa típica, després tindrem cuscús i al final farem un postre especial que serà una bomba i esperem que a la gent li agradi. L'alcalde Xavier Fonollosa ha destacat que... De catalans n'hi ha de molts tipus i de molts orígens diferents, però entre tots fem aquest gran país que és Catalunya. Per la seva banda, el president ha manifestat... Vosaltres no cal que us integreu a Catalunya, sou Catalunya, també. Els musulmans i musulmanes de Catalunya sou Catalunya també i ho heu de tenir clar des del primer moment. El final del Ramadà arribarà el proper dia 1 o 2 de maig, coincidint amb una observació directa de la Lluna.